dia, amics. Què tal una altra vegada? Bé, avui és dijous, dia 12 del mes de març, i avui volia fer l'excursió aquesta de Rocasereny i arribar fins aquí, fins al sepulcre prehistòric, megalític, d'enterrament dels antepassats nostres de fa mils i mils anys, no? Aquest indret es troba a 804 metres d'alçada i, com podeu veure aquí, això són els fragments que queden de l'enterrament megalític. Aquí es va fer una excavació i es va trobar, pues, ossos d'individus prehistòrics de fa mils i mils anys. Bé, suposo que ells buscaven sempre les parts molt altes per enterrar els seus éssers vinguts, perquè possiblement estaven més a prop, diguéssim, del cel, no? No sé, de les estrelles, de la lluna, del sol. Possiblement les creències que ells tenien era que s'enterraven aquí les seves ànimes, diguéssim, pujaven a dalt, diguéssim, no? I es reunien amb l'infinit. Vull dir que no es perdia totalment, diguéssim, aquest ésser volgut. I per això d'aquí, doncs, que enterressin amb aquestes alçades tan grans. Està una miqueta tot protegit, està ballat perquè la gent no entri ni trepitgi, perquè seria una pena, perquè això és d'una importància vital, diguéssim, aquests fragments que queden del sepulcre, que n'hi ha bastants, a tot arreu, a tot el món, però bueno, s'han de preservar i cuidar-los, diguéssim. Tota aquesta part, doncs, seria la part d'Horta, aquí on estic enfocant ara mateix. Aquí dalt de tot estaria la Mola, el Montcau, la Mola més aviat aquí a l'esquerra, perdó. Aquí el Montcau i tota la serralada de la Vall d'Horta, aquesta regió d'aquí. A veure si des d'un altre angle ho podem veure una miqueta millor. Aquí es pot veure millor. És una gran depressió aquí sota, allargassada, que té possiblement uns 7-8 quilòmetres i arriba fins a la mateixa carretera que va a Sant Llorenç Savall. Sant Llorenç Savall o Castellà del Vallès, no? Aniríem baixant, cap a l'esquerra, una vegada a baix de tot, cap a l'esquerra, i a baix de tot n'hi ha pistes forestals i camins i corriols que ens portarien directament a la carretera, una vegada passat, diguéssim, el que seria Sant Llorenç Savall, eh? No estan, jo vinc de la part de darrere, de la part d'aquí, d'aquesta part d'aquí de baix, que és la carretera que va a Monistrol de Calders. Hi ha una esplanada a la mateixa carretera i allà tinc el cotxe, no? I aproximadament hi ha una hora i mitja, aproximadament, entre anar i tornar serien unes 2 hores i mitja, 3. Bé, doncs, deixo amb aquesta mena d'informació que us he donat i espero que us agradi i pugueu vindre a visitar Rocasereny i l'enterrament megalític, el sepulcre. Fins un altre dia, amics. Adeu. We couldn't stop the world from turning.
Faré la cresta fins al final, l'espina dorsal, i ja tornaré ja cap al cotxe. Són les 11:30, quasi. Bé, amics, doncs espero que us hagi agradat. Fins a la propera excursió us explicaré més coses. Adeu, xatos. Oh man.